vaig aprovar unes oposicions, vaig entrar d'administrativa a la Generalitat i vaig anar a caure en un departament d'informàtica. Allà és on em vaig iniciar la programació i la veritat és que em agrada molt. A partir d'aquell moment vaig començar a fer cursets, també a programar en el si del departament. Crec que seria molt interessant que els infants, els nens, tinguessin alguna assignatura de programació i que d'alguna manera qualsevol infant hagués passat pel que és desenvolupar un petit programa que fes resoldre una petita tasca o escriure una gràfica o activar un mecanisme. Trobo que això potser donaria lloc a que sortíssim més dones, coneguessin una miqueta aquest entorn.